el problema que solucionem és ajudar la petita i mitjana empresa a guanyar tamany, a que aquestes creixin, millorar la transparència i simplificant el que és la compraventa de companyies utilitzant tecnologia. I posem a l'abast d'uns inversors que estan en contínua búsqueda d'oportunitats d'inversió un món que són les pimes que està oblidat per part dels bancs d'inversió. I la idea, i et contesto la primera part, surt quan treballàvem a un banc d'inversió que és un dels més grans d'Espanya. Assessoràvem unes empreses que eren d'un cert tamany, perquè per econòmics és a partir d'aquest tamany el que podíem assessorar, i per sota de tot això hi ha el 90% de les empreses a Espanya i a Europa, que són les pimes, entre 3 i 40 milions de facturació. Llavors allà és on veiem la necessitat de connectar aquests dos mons que s'estan buscant, es necessiten i ningú els està connectant.